Hola! Nosaltres som na Mariola, na Noa, na Candela i na Daniela. i avui anem a fer un experiment sobre les capes de l'interior de la Terra. Per aquest experiment necessitem una botella transparent de boca grossa, oli, aigua, que nosaltres li hem posat colorant perquè se distingeixi de l'altra, Pedres, i alcohol en colorant, és aquest alcohol. I li hem posat colorant perquè es pugui distingir millor. i fulles. I anem a ficar les pedres, que seria un 20%, el nucli intern, vale. I ja tenim la primera capa. Aquest experiment el representem en percentatge. Ara anem a ficar-li l'aigua en colorant, Un 20% el nucli extern. vale. I així aneu diferenciant les dues capes. Nucli intern i nucli extern. Ara ficar-li oli, per el mantell intern, 39%. no? Ja està. Vale. Ara hem de fer el mantell extern amb alcohol taronja. Anem a remoure-ho. Vale. Ara anem a ficar-lo. Que seria un 14%. Si ho feis amb colors quedarà millor i se notarà més la diferència. Ja Ja, ara ja. a provar amb flors. I això seria l'escorça, que seria un 1%. I aquestes són les tres capes. Aquí està el mantell intern, el màxim. Doncs així ha quedat el nostre experiment de les capes de l'atmosfera. Per l'altra volta teniu que intentar que no siguen ni flors ni fulles. Si us ha agradat el vídeo, doneu-li un like I poseu en els comentaris si us ha sortit. i quin experiment voleu que fem. Adéu!